és més, treballes muscularment molt, però no és, si sues de l'esforç muscular, no d'activar el cos, diguéssim, no? Perfecte, la teva connexió és perfecta, eh? Sí, Ja està va. gravant, ja està. Sí, no està gaire il·luminat, això, sembla que no. Llavors, vale, doncs fem pilates. Bueno, però de moment, crec que posa música, això sí, perquè sigui com ambiental. Aixequeu-vos, que començarem fent la cançó de sempre per fer una mica de mobilitat, fent descansar el cos. I després ja passem. Voleu antimosquitos abans de començar, perquè hi ha mosquits aquí. Hi ha mosquits? Sí. Que m'ho he posat abans. Aquest és un sis sis. Podeu treure les bambes també, això sí? Perquè ja veieu que ja n'importo. Ja he vingut amb les tanques. No és que m'ha de dir això, que és que és una classe. Però sí que començarem aquesta setmana amb la destra. Epa! Ai, mira, sortirà el vídeo. S'ha deixat la pilota. Ah, sí? Ai, sí. Vale, vinga, saltarem cames, cinturó, suport. I endarrere juntant les càpules, obre el pit al darrere i és una cosa de ioga particular, que no hem fet ioga, hem fet teoria, però fent la teoria m'ha tocat a postures que m'ha estat una meravella. Va, endavant! Sí, per això aquelles petites coses encara. Anem amunt. Tota la franja abdominal, eh? Ben activa. Aquesta és bastant recuperada, la franja abdominal. De fet, ja m'està bé, ja em va dir que havia de fer esforç aquí. Els exercicis que farem avui, en realitat, no hi ha cap que sigui d'empenya, que diem, no hi ha cap que sigui d'empenya, són tots tipus d'empenya. Sí, aquests em van dir que bé. No hi ha una pressió, saps? No sabia que hi haurà l'empenya. Bueno, els compressius que t'havia dit millor. Els de compressius? Que sí, amunt. Planxa, també. I has anat a fer compressius? Bueno, jo en sé fer. Ah, mira, ja he fet abans. Però bueno, has de buscar el que vol fer. Clar, has de trobar la rutina. Perquè ho hem d'estar costat. Amor, has de fer. Clar, sobretot és trobar la rutina. Sí, és obrir la rutina. Són 20 minuts al dia. Clar, cap a la costat, amb pell la paret. Ai, unes cabides. Endavant. Ajunta el darrere, escàpula. Baixes. Vale, fem. Comencem a mobilitat d'aquí. Però això fa és com de rentar-se el temps. Com és aixecar-te al dematí i fer 5 minuts. Jo tinc temps després, així que a l'altre costat. Jo penso que ara tampoc no. Tinc ara incompressius. I al matí vas de... Jo amb el confinament vaig arribar a tindre com una semirutina d'incompressius. Ja està. Para, al mig. Anem a buscar... a poc, eh? Anem a buscar creuar colze de l'ull. O sigui, estem activant tota l'estona abdominal, eh? Creua. Creua, lluny a bé. Creua. Dos més. Dos. Anem de costat. Lluny amb la cama. Lluny amb la cama. Ara sí, flexió i portem ja tota la cama al pit. Cama al costat. I
Voi, che avete usato? Ui, dove siamo la scala superta, di come siamo questa testa? Che farei le paura di te, Devo dire una cosa, insomma. Vale, venga, pues ara ja podeu anar cap aquí, si podeu, tirem una miqueta de part al darrere. Això. Tirem aquí. Aneu cap al peu. Camina cap a l'altre costat, poquet a poquet, cap a l'altre peu. Per retomba la forma per arriba, torna cap al mig, ajunta cames, poquet a poquet, vas pujant, rodoneta a l'esquena i pugem a dalt. Vale, anem al terra, avui serà tot a terra. Vale? Pilates, Pilates show. Llavors, el més del pilates és com que el peu ha de fer una B baixa. Talons junts, poquetes als xapets, ja que jo digui, està sempre en flex. Jo em veig superfosca. Ui, em vas posar a ploure, no? Ahir ens en vam salvar. Va ploure després? No, dic que ens vam salvar. Estic fosquíssima. Bueno, és igual. Vale, llavors, agafem aire, omplim pulmons i quan el buidem, buidem tot, traiem per la boca, sí? Els ombros estan endarrere. O sigui, puges endarrere, relaxat. I què més? I la cervical recta. Com si d'aquí tinguessis un fil que t'estira. Anem al terra. Llavors, comencem amb el handret. El handret són 100 batudes de braç, diguéssim. Sí? Llavors, cada batuda va amb una respiració. És superimportant coordinar la respiració. Espereu, no comenceu. Començarem estirades, taló junts, dos en B baixa, que no s'obrin molt, perquè llavors gira, rota tot el que és la inserció de la cadera, del fèmur amb la cadera, obert B baixa, coronilla, sí? O sigui, el mentó ha d'anar com si volgués anar a tocar el pit, sense exagerar-ho, però perquè la coronilla quedi recta i el cervical quedi ben col·locada, els ombros lluny del cos, com si les puntes dels dits volguessin anar a tocar els peus. I llavors farem, jo us indicaré, i quan digui ja, pujareu a 90 graus, seguim aquí, i després pujarem aquí dalt, vale? Aquí, aquí, aquí. Sí. Vale. Bé, agafeu aire. Cada 5, és 5 inspiracions, 5 inspiracions, 5 expiracions. 5 temps inspirant, 5 temps expirant. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sí? Heu de notar sobretot que la faixa abdominal, el que és la part del sòl pèlvic, queda buida d'aire. És quan notaràs la succió. Sí? Sí. Vale. Mans dels peus que volen anar a tocar els peus. Barbeta al pit. Agafem aire. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, que no tingueu tensió al coll, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, puja ombros, vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, últim, 3, 4, 5, 6, 7,
les del pit. Oh. Veu que s'activa la part aquesta del sol pèlvic. Sí? Vale, fem cames al terra i el que fem és el roll-up, que és agafo aire, vinc a dalt, faig com una C, agafo aire i trec aire, a poc a poc, torno a postura inicial, agafo aire, trec aire, acabo fent una C, agafo aire i trec aire. Sí? Som-hi, agafem aire i amunt, a poc, aprita cuixa, endavant, agafa aire, obre pit, ajunta escàpules i baixa, traiem aire, a poc, vinga, tornem, agafem. Tot l'aire, omple, obri escàpules i baixa. Tornem, agafa aire, amunt, treu tot l'aire, agafa aire, obri les cernes i avall. Vinga, un altre, amunt. Ara, agafa aire, i a baix, a poc, puixes fortes, cames fortes, a baix. Vinga, última, agafa aire, amunt, es tracta, com més ho facis més no serà, de no intentar, de no fer aquest com, aquesta empanteta. Sí. Llavors, per pujar al principi, tot el que t'ajuda és apretar puixar. Cames estan fortes, sempre. Per baixar igual, és controlar-ho des de la força de sol pèlvic. Vale, pugem una cama, és doble, la cosa aire canvia, estic en aire. Doble, eh? Heu de portar com dues vegades per a vosaltres. I l'altra cama, estirada i no toca el terra. Un, dos, un, dos. T'agafes per sota el genoll. Un, dos. Sí, sota el genoll vull dir el bessó. Un, dos. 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 L'últim, dos. Dos. Un, dos. Porta els genolls al pit. Descansa. Vale. Següent, ens agafem dos turmells per fora, el dit del mig, com es diu, seria com el que va en paral·lel a l'empeny. Sí? I ens agafem, llavors, rolling like a ball, es diu. Vas endarrere i es tracta de parar abans de tocar terra. Endarrere agafem aire i el tros pujant. I la qüestió és controlar el punt aquest de pujar sense empènyer molt, o sigui, sense fer com... No fem la força des de les cames, la fem des dels abdominals, sí? T'agafes aquí, agafes aire. Pugem traient l'aire. I com que fa com una mica de baixada, encara ajuda, eh? Tu estàs molt plana, però no estàs. Allunyem ombros de les orelles, que no estiguem tot. Som-hi. Costa, no ho sembla? T'has agafat aquí, dels turmells. Sí, és com que a l'interior de la colza està com ajuntant els genolls, sí? Pit obert, no se't doblega l'esquena aquí, pit obert, agafes aire amb el darrere i ui! I ara... No em faig impuls, no. T'has de ser molt impuls. Al darrere. Va, fem-ne dos més. Sí, eh? Molina, tinc aquí. Tinc una pedra també aquí. Un monticle. Vale.
Vale, estàs estirada, diguéssim que hem acabat així, llavors ara el que fas és estires una cama, mà dreta, agafa el genoll, mà esquerra, agafa el turmell i anem canviant. Bé. Estàs una mica aixecada, sí, però no estàs aixecada del coll, sinó que t'aixeques. Exacte, amb el plat no toquin a terra, no hi ha tensió. Bé. Treu aire cada cop que portes el genoll al pit. No arribem a tocar amb el peu a terra, eh? El peu es queda un pam. Bé, apropa cada vegada més el genoll al pit i tracta d'apropar-lo. Comença a cremar. Treu aire, eh? Sobretot coordina la respiració. Treu aire cada cop que portes el genoll. Bé, a dos més. I relaxa, genolls al pit, aquesta boleta, cap un costat per l'altre. Oh. Vale, següent. Això és una seqüència que està estipulada, suposo que l'ha estipulat també final. Amb els braços, si pots, el cap està amunt, eh? També el coll està amunt. Des dels omoplats, no estic el cap així, sinó que l'estic des dels omoplats, des dels abdominals. Fem la barca, aguanta aquí, una respiració, treu l'aire, inspira i recull, descansa. Tornem a fer-ho, eh? Bé, cap aire, estira't amunt, treu l'aire, tot agafa aire i treu l'aire portant els genolls al pit. Tornem. Bé, respira. Aire, treu aire. Torna a agafar aire. I traiem aire portant genolls al pit. Va, que anem a parlar un poc. Bé, agafa aire, puja amunt. Treu aire, oh, oh, agafa aire, i a baix. Wow, oh, oh, volta cap a l'esquerra, cap a la dreta, fer una miqueta de massatge. Com ho vuelta. Vale. Tornem a la bicicleta, però ara sí que és bicicleta, ara no agafem la cama, sinó que ara anem a buscar amb el colze el turmell. Hem acabat de cremar el turmell. Vale, vinga, comencem. Un, treus aire, cada cop que portis, que facis el canvi de moviment, treus aire, agafes peu. Inhala, exhala. Quatre. Cinc. Dos més, i els últims, oh, mare meva, què tal? Només em crema a mi o a vosaltres? No, que jo l'he carbonitzat. Vinga. Vale, poseu amb les mà, amb els peus oberts, peu en flex, cames estirades, l'aire d'abans de la cuina. Ai, sí, eh? Això, t'he pillat, que cabre una. Això sí, sí, sí. Que vamos a ver. Uau, el cel que tens al dalt. Mira, veus, m'havia posat allà, justament, de fet, bueno, podria tornar a canviar, perquè de tal no em veurien els vídeos, així com no. M'havia posat allà perquè vosaltres estiguéssiu mirant cap allà, perquè és superbé. Esteu de... No passa res, ja tenim prou feina. Allà veiem el... Sí, sí, jo. Si vols, posa't tu. Ah, no, que tens la teva estoreta, la disfraça també. Vale. Anem endavant, agafem aire, traiem aire, agafem aire, les caderes estan paral·leles, eh? no són les de davant, bueno, si voleu porteu els isquions endarrere, però els isquions com el gluti, els porteu endarrere, notareu que hi ha un petit moviment de la cadera cap endavant, que ajuda a flexionar-se endavant, agafes aire i treus aire, anem a buscar la butata, tornes a agafar aire, juntes cap-les darrere, obre pit i
Andaban las tiras de Tsunami, la caída. Andaban. Mayra. Andaban. No feu així, eh? Vas des de la cadena. O sigui, el que vols portar endavant, el que vols plegar és el melic que portes dins, i el que vols portar endavant és el pit endavant, no la cara. O sigui, ens és igual el cap. Cap ben amunt. Correcte, endavant. Anem a darrere. Feu molta encena. Endavant, agafeu aire. Última vegada. Endavant. Vale, anem a fer el mateix, obre els braços i el que anem a fer és una torsió. I vas endavant com a voler tocar la punta de l'altre peu. Això, el peu en flex, eh? El peu en flex fa, si estic així, mireu la meva punta, si estic així, s'activa directament al quart. Per tant, punta les peus mirant a vosaltres, vinga, traiem aire, fem la torsió, agafem aire, tornem al mig. Mira al darrere, eh? Intenta que posi la mà, se'n va al darrere amb la mirada. Anem al mig, endavant. Anem al mig, endavant. Anem al mig, endavant. Última. Vale. Ajuntem cames i ara es tracta de la barca que hem fet abans, però una ve baixa. Aguantar. Aquí. Sí? Agafes aire, treus aire. Intentem aguantar 5 respiracions. Cadascú el que pugui. Si veus que aquí no pots, aquí. Exacte. O sigui, no passa res. Només que estiguis així ja està bé. Si pots aquí, aquí. El que compta és que aquí no estiguis així, sinó que estiguis aquí endavant. Que poses al darrere i amunt. Vinga, 5 respiracions. Rex. Em portin aquí terminal. La última. Okay. Va, relaxa, si vols és endarrere. Oh, ja s'acaba la part terminal. Aquí. Va, no sin nada. Bé, anem a girar-nos cap a baix. Posem les mans com a més o menys a l'alçada del pit. Les mans al costat del pit. Anem a aixecar una miqueta des de la lumbar. És un treball de lumbar, sí. Si heu de fer una miqueta de força amb el braç, pelvis, pubis al terra. Doncs aquí, per exemple, a mi m'agafa el tiró de dits que deies que l'altre dia, amb aquesta postura m'agafa. Va, i el que anem a fer és mirar cap al costat, treus aire, quan estàs a això. Treus aire, falta tot. Agafem-nos les mans pel darrere, agafar la mano així, sinó que fas com una rotació per ajuntar escàpula.
anem a pujar. Peus i cos. Tinc respiració. Glutis forts. Quasi sóc fort. Descansa, posa una molilla. Ai, respirem aquí una mica. Vale. Bé, posem-nos a costat. Que va, ja ho no. Si us voleu, us podeu posar així, com estigueu més còmodes, o així. Cames, 30 graus per endavant, i si se tira la línia recta, faig un angle de 30 graus, pugem, peu estirat, baixem, peu en flex. Vinga, amunt. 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 Última, flexionem la cama, l'estirem, portem endarrere, el taló va tocar el gluti, torna a vindre el genoll al pit, sí? Tot això intentant que el cos no faci aquest moviment, eh? O sigui, treballem des de l'estabilitat del core, estires, és com si fessis una pedalada amb la bicicleta, i que el cos no es mogui, el cos continua perpendicular al terra. Moviment lent i controlat. Dos més. Última. Vale. Deixes el peu al terra, que no ho vam fer l'altre dia. Deixes el peu al terra i el peu de baix. Vol pujar i baixar, controlant. 4. 6. No se'n van, les cadires que tenen darrere, les cadires continuen aquí. 7. 8. Fem cercles ara amb aquest peu, cap endins. 3. 4. 5. 6. 7. 8, canvia de sentit. 1, 2, 3, 4, 5. La cama està recta, no sé si ho noteu aquí, l'abductor. Si la doblegues potser ja fas com el treball, no sé com, ha d'estar recta. Ara començarà a caure fort, eh? Això és una tormenta, nen. Hauria hagut de quedar amb la senyora Nao. Realment la primera acció era bona. Ni m'ho pensava que... És que deien que havia de ploure ahir. En teoria no havia de ploure. Mare meva! No porta ni paraigües ni res. Ni paraigües tampoc. Porto el paravent si té que punxa. Se t'ho pinta de caure fort. Que pare, s'ha engegat el... Mare meva! Ai, noia, si m'ha costat... Si som... Mira que parlo, que es faci si tu ho per fer. T'agafo el mòbil? Poses el directe. Sí, té pinta que... Sí. Quan vas mirar una estadi, però és que potser hi havia un altre, no vas vindre. Hi havia entrenant uns de... No vas vindre a pati de més. De rugby. Ah, ostres. I clar, ocupaven com...